Aquesta gent ens podrà ajudar? Clar que sí, m'han dit que són els millors de Mallorca. Uep, com anem? Bon dia! Vosaltres direu. Tenim un dimoni que nostre. I com ho sabeu? Perquè ens fa pessigolles. I pet, bufes i rots. Està clar, és un dimoni cocarell. Ho podem arreglar. I com mos pagareu? Amb una ensaïmada de bé? Per una encimada està fet. I una botella d'herbes? Dimoni Busters! Som un grupet de Sant Llorenç. Nosaltres som els millors. Dimoni Busters! Se serà un arma letal per agafar l'animal. Dimoni Busters! Que no ho faré tot. Que no ho faré tot. Si el dimoni fa pets, fa bucs i rots. Nosaltres ho fem millor. Dimoni Busters! No t'ha de fer por. Tens cap de cartó. Punta punta taco. Dimoni Busters! Que no ho faré tot. Que no ho faré tot. Que no ho faré tot. Dimoni Busters! I una corda d'allí i un manu mariner. Això ho hem de fer bé. Dimoni Busters! Que no ho faré tot. Que no t'ho creus? Que no ho faré tot. Yeah, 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 yeah! Que no ho faré tot. Dimoni Busters! Agafarem un bon gat amb herbes de molla. Ell no cal anomenar. Dimoni Busters! Natalí!